El Premi d'Honor a les Lletres Catalanes 2017, com va ser l'Isabel Clara Simó, el guardonat amb el Premi Documenta 2014, en Jordi Nopca, l'autora d'Argelagues, la premiada amb el Mercè Rodoreda 2016, com va ser la Gent Díaz, el Premi Sant Jordi 2015, en Pep Puig, la il·lustradora usonenca amb una Creu Sant Jordi el 1991, la Pilarín Vallès, o la cardedeuenca Núria Busquet, guanyadora del Premi Narrativa Mediterrània per a Colom 2017. Tots aquests noms i molts més han vingut a algun dels vermuts literaris organitzats per la periodista Clara Martínez Clavell, aquí, a Cardedeu, concretament a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. Avui parlarem amb ella per descobrir tots els detalls i els petits secrets d'aquests cicles de vermuts literaris i també per parlar del que tindrà lloc aquest dissabte a les 12 amb l'escriptor d'Això no és Amèrica, en Jordi Puntí. Voleu més actes per aquest cap de setmana? Agafeu l'agenda perquè el mateix dissabte, també a les 8 de la tarda, al Teatre Auditori de Cardedeu podreu gaudir de l'obra de teatre Paraules encadenades, una obra de Jordi Galceran i dirigida per en Sergi Barbel, amb en David Bagés i la Mima Riera com a actors principals. I acabem amb més teatre. Si teniu nens petits diumenge a les 5 de la tarda, el TAC té l'obra que busqueu, l'adaptació del conegut conte popular de Hans Christian Andersen, La princesa i el pèsol. Això és tot el que passarà a Cardedeu al cap de setmana i nosaltres ara tenim una cita amb la Clara per conèixer més sobre els vermuts literaris. Us hi quedeu? Clara, bona nit a tots els de casa i benvinguts a un nou punt de trobada. Bé, moltes gràcies per ser aquí i per començar, jo crec que la primera pregunta és indispensable, sobretot per la gent que ens estarà mirant a casa, aclarar una miqueta què són exactament els vermuts literaris. Doncs els vermuts literaris són presentacions de llibres que fem, com has dit, al Tarambana, I són sempre un dissabte a les 12 del migdia, que és l'hora que associem sempre al vermut, i literaris doncs, perquè és una presentació d'un llibre que sempre va acompanyada de la presència de l'autor o l'autora. I d'on va sorgir aquesta idea? Va ser iniciativa teva o explica'ns una mica com va començar tot? Doncs va començar perquè bueno, m'agrada molt l'espai del Tarambana i vaig bastant sovint i trobava a faltar que dintre les activitats culturals que organitzen, com són concerts, exposicions, doncs em trobava a faltar que faltava literatura. Llavors, li vaig proposar a l'Andreu de fer presentacions de llibres, vaig començar-ne a fer algunes sense estar dins dels vermuts, on encara no hi havia el cicle, i les feia el dijous. Vaig fer-ne 3, que eren dijous. I llavors vaig començar a pensar doncs, que potser el dijous no era el millor dia, que seria millor fer-ho un cap de setmana, quan la gent ja no relaciona, diguem, no té compromisos laborals, i vaig crear doncs, com a projecte els vermuts literaris, i vaig començar a l'octubre del 2016. Sí, ara ja farà com 2 anys, no? Aquest serà el segon any? Sí. I només has col·laborat amb el Tarambana, no? O sigui, no ho has fet a cap altra llibreria o, de moment, tens plantejat fer-ho en algun altre lloc, a part del Tarambana? O? De moment, no. El que m'agrada del Tarambana és que m'agrada molt l'espai, m'agrada molt la filosofia que tenen en relació amb la cultura, i és un lloc que m'hi sento molt còmode. De moment, no m'ho he plantejat. Sí que arrel dels vermuts m'han sortit altres activitats relacionades amb la literatura, i de moment això, no em plantejo canviar-ho d'espai perquè m'agrada molt l'espai i també trobo que la gent s'hi sent molt còmoda, tant la gent que ve als vermuts com la gent que convido, com els escriptors. Exacte. I tu fas com de moderadora. Sí. O sigui, ets moderadora, presentadora de les presentacions o dels vermuts, no? I, per exemple, clar, tu elegeixes un autor, no?
Com contactes amb ells? Va ser complicat trobar-ne que volguessin venir o...? La veritat és que no, que m'he sorprès molt perquè tot han sigut facilitats i al principi, quan vaig començar, anava una mica acollonida perquè volia portar doncs, gent que per mi és important dins el món de la literatura i vaig decidir doncs, anar totes i portar doncs, per mi doncs, gent que ja havia seguit de feia temps, gent que comença, o sigui, fer una mica de barreja de gent que comença a escriure i que comença a publicar amb gent que ja és, doncs, té una trajectòria darrere. Vaig començar amb l'Estel Soler, jo l'havia seguit molt a la televisió, amb la sèrie de la Riera en aquell moment, i havia anat a veure l'obra que havia escrit ella d'Animals de companyia, també m'agrada molt, i sempre és una noia doncs, que havia admirat. Vaig començar amb ella, llavors vaig seguir amb la Marta Oriols, i tots els contactes eren o directes, molt per Facebook, o directament contactava amb l'editorial i els deia, escolta, m'agradaria portar tal autor. I llavors ells feien les gestions. Però tot han sigut que sí, tot han sigut sis i tot ha sigut molt fàcil. Ai, molt bé, molt bé. Sí que hi ha hagut una disposició en general bastant bona, no? I el bo és que ara entre ells, per exemple, amb el Jordi Puntí, quan vaig contactar amb ell, va ser a través de l'editorial, però llavors em van dir contacte directament amb ell, li vaig explicar quins eren els vermuts i em diu, no, no, és que ja sé què són els vermuts, perquè el Jordi Nopca, que havia vingut al febrer de l'any passat, just fa ara un any, li havia parlat dels vermuts. I me n'ha parlat molt bé i encantat. Vull dir que això també... Fa il·lusió, doncs, sí, fa il·lusió perquè dius, estic parlant entre ells i de manera positiva. Clar, i ajuda com estar més rodat, no?, suposo. Sí. I què busques exactament a cada cicle? És a dir, a l'hora de fer la selecció dels autors, què tries? A portar un autor que en aquell moment sigui tendència o busques una varietat o... Com ho fas exactament? Per què et guies? Normalment em guio pel fet que acabin de publicar una obra. Les obres que he portat als vermuts s'han publicat els dos mesos anteriors o més o menys, vull dir, fa poc que s'han publicat. També intento combinar gent local de Cardedeu, per exemple, amb la Núria Busquet, o amb la Gemma Capdevila, com va venir amb l'Alguer, i sobretot potenciar gent jove, perquè trobo que se'ls ha de donar veu i s'ha de fer ressò. I fer una mica de combinació entre tot això. Però sempre amb obra bastant nova, perquè quan portes una obra que ja fa temps que s'ha publicat, costa més arrossegar un públic perquè... No és la tendència. Exacte, no? I sembla que... O sigui, ja costa arrossegar la gent que et vingui una presentació d'un llibre, també per això en format més informal amb un vermut, mentre la gent està fent el vermut, que si agafes una obra que fa temps que s'ha publicat, és com que costa més encara que... Bueno, el que has dit tu d'arrossegar la gent i... I, clar, normalment és tot literatura catalana, no? Tens pensat algun dia portar, per exemple, algú que hagi publicat en castellà o et vols seguir en aquesta tendència? Vaig començar amb aquesta idea perquè el que m'agradava és que vingués l'autor, que vingués l'autor que fos d'aquí. Llavors, de moment he anat seguint aquesta línia, no em tanco cap porta. De fet, el proper mes faré una presentació diferent perquè ve un editor. Ah, que guai. I és el cas de l'Aniol Rafel, que és una editorial que es diu Edicions del Periscopi, que m'agrada molt el catàleg que tenen de llibres, i justament vaig triar un llibre que es diu Cançó de la Plana, que ja em cridava molt l'atenció perquè el mateix autor, que és el Ken Haruf, ja havia publicat abans Nosaltres en la nit, i trobava interessant parlar d'aquest llibre. Llavors vaig dir, doncs, com que no portaré el Ken Haruf, perquè el pobre no és viu, i és molt difícil, doncs vaig dir, hòstia, em sembla interessant parlar amb l'editor i canviar una mica doncs, la presentació en el sentit de parla'm de com feu la tria dels llibres, perquè publiqueu aquest llibre i no un altre, i una mica doncs, el funcionament d'un editorial que molts cops la gent ho desconeix. És com canviar el punt de vista, no? o la perspectiva. I ara anem a parlar una miqueta del públic que van aquests vermuts. Tu creus que... hi ha un prototip de gent? O sigui, és a dir, que està obert pel públic general o que només ve un sector determinat, ve públic jove, no? La meva idea és arribar a com més gent diversa, millor, al públic general.
M'he trobat que hi ha gent de diferents edats, gent jove al voltant de la trentena, més que de la vintena, cap amunt. I la meva idea és que, bueno, els llibres que trio normalment no són molt de temàtica molt concreta i crec que poden abarcar el públic general. Però m'he trobat potser que en general hi ha, per exemple, més dones que homes, però depèn de la presentació sí que queda més igualat. Depèn molt també de l'autor, ja no de la temàtica, sinó de l'autor també. I, clar, aquest cicle s'allarga com fins per Sant Jordi. Ens podries avançar qui portaràs? O se sap ja, no? Sí. Sorpresa? Sí. Normalment treballo a trimestre vista, quan ja he presentat el... Bueno, quan ja estic fent el... Per exemple, en aquest cas, aquest trimestre, doncs ja tinc tancats els del trimestre que ve. A l'abril vindrà la Blanca Busquets. I com a traca final, al juny, vindrà l'Antoni Bassas. Ah, que guai. I clar, com hem dit, el Tarambana també, sí, serà el vermut a les 12 del migdia i en cap de setmana, o sigui que això estarà a petar. Esperem I que sí. Quan el cicle de gener, febrer i març, vas començar amb l'Anna Priscila Magrinyà. I bueno, veu fer com la xerrada del tot està connectat, no? Com va ser la rebuda? Molt bona. L'Anna la vaig conèixer a través de la feina que tinc, que treballo a Barcelona, una productora de teatre, i vaig acompanyar-la a una entrevista bueno, amb el Mario Gas, que entrevistava el Mario Gas, perquè ella també treballa a Sapiens, i ens vam conèixer allà, a l'entrevista. Jo acompanyava el Mario Gas, i ella feia l'entrevista, i, bueno, doncs vam connectar molt bé, i vaig veure que tenia aquest llibre, li vaig comentar que feia aquests vermuts i mira, ell va dir encantada, va venir i es va quedar dinant al Tarambana. I allà la seva salsa, no? I va estar molt bé perquè ella és una persona que ja està acostumada a parlar en públic, fa televisió també, fa ràdio i és una persona que, bueno, que té molta empenta, s'explica molt bé i era una persona que dic, potser el llibre no era novel·la com les anteriors, que normalment sempre porto novel·la. I que no tenia el ganxo, no?, potser. Però em va sorprendre tant de resposta de públic com d'ella, perquè s'hi va trobar molt, molt bé, que al final és el que busco també, que els autors s'hi sentin còmodes. Exacte. I va ser molt interessant, perquè va explicar tot de curiositats del llibre, de que tot està connectat, de coses que a vegades semblen inversemblants que puguin tenir una connexió, i va ser molt interessant. Sí, sí. Sí, allò que és curiós, no?, temes sí. Així diferents... I bé, aquest dissabte tenim el Jordi Puntí amb l'Això no és Amèrica. Creus que és un dels autors potents del cicle? Per mi sí. Sí? Per mi sí. A mi el que m'agrada del Jordi, no, sobretot centrant-nos en aquest llibre, és un recull de contes, de nou contes, que parla de la vida quotidiana, però parla d'una manera... molt, hi ha dosis d'humor... I dona una visió molt particular, no sabria com explicar-ho, però coses que a vegades potser no ens hi fixem o situacions que són quotidianes però ell no les fa tan quotidianes, vull dir, acaba donant una visió molt seva del dia a dia nostre. I a mi m'ha agradat molt, moltíssim, i trobo que té una escriptura molt fresca, molt àgil i crec que pot agradar a... Bueno, m'atreviria a dir al públic general. Esperem, esperem. I, en general, què busques trobar dels autors amb aquests vermuts? O sigui, què intentaràs, per exemple, esbrinar del Jordi Puntí, que ara parlàvem? A mi el que m'agrada és, sobretot, el fet de que tinguis l'autor al costat també ajuda que els assistents doncs, també poden fer preguntes i poden esbrinar qualsevol cosa del procés de creació de l'obra... per què aquesta temàtica i no una altra. Sempre faig una entrevista una mica del llibre, però amb l'excusa de parlar de la trajectòria de l'escriptor. I bé, ja per tancar, aclarar coses així més com de burocràcia, en el sentit de els vermuts literaris són gratuïts? Sí, són gratuïts i el Tarambana, a més, convida tots els assistents a la consumició. Sí, si veniu, el vermut el paga el Tarambana. O sigui, que hi ha vermut inclòs, així ja ho heu sentit.
Jo crec que és una oferta molt bona, cultural, de cap de setmana, i convido tots a venir i a disfrutar almenys aquest dissabte a les 12 del migdia del Tarambana del Jordi Puntí. Moltes gràcies, Clara, per, gràcies, com he dit al principi, per haver vingut aquí i, bueno, o sigui, mostrar-nos a tot aquest ventall que tenim, que podrem gaudir a Cardedeu i que hem gaudit a Cardedeu d'aquests vermuts. I bé, nosaltres ho deixem aquí i tornarem dijous que ve amb més punt de trobada. Fins després.